Hola, què tal esteu? Molt benvinguts a aquest segon programa especial de Festa Major quan són ara les 6 menys 22 minuts de la tarda. Comencem donant les gràcies a les 13.476 famílies que hi vau sintonitzar Televisió Sabadell Vallès per seguir en directe tota la programació especial des de la plaça Sant Roc. Tot el nostre equip va participar en aquesta retransmissió que per primera vegada vam fer en directe durant les 3 hores de programa. Vam poder parlar amb l'alcaldessa i els diferents portaveus municipals i amb els nostres incondicionals presentadors, en Xavi Andreu, la Mar Luque i el gran Germán, i també amb el Lluís Coloma, que va protagonitzar el primer concert de la plaça Sant Roc amb el seu jazz i el seu boogie-boogie. Tot plegat mentre veiem en directe el ball de Rodet, l'aixecada de pilars de Festa Major i tots els balls que formen part del seguici festiu de la Festa Gran de Sabadell. A més, van poder seguir en rigorós directe el pregó a càrrec de Carlos i Natàlia, concursant sabadellencs d'Eufòria, i el preciós espectacle inaugural, un espectacle oníric molt bonic. Al llarg de la tarda anirem repassant tot el que ha donat ja de si la Festa Major entre ahir i avui. Abans, però, veiem un resum de la festa d'ahir a la plaça, un resum fet en col·laboració amb l'Ajuntament de Sabadell, on també es poden veure els espectacles de nit. Aquí heu pogut veure un petit tastet d'aquestes activitats d'ahir. Acabava el reportatge amb les imatges del concert de Múnich, que després us ampliarem i força al llarg d'aquest programa. L'alcaldessa va ser la que va obrir el programa especial d'ahir i ho feia doncs, tornant a reivindicar, igual que va fer la Festa Major a la recepció, tornant a reivindicar que fos una Festa Major segura, amb igualtat de condicions per a tothom, sigui quin sigui el seu gènere, i també reivindicant aquesta part més feminista que aquests dies, malauradament, ha estat protagonista. I també reivindicava doncs, aquesta lluita que des de la ciutat s'ha de fer pel canvi climàtic. Finalment, acabava desitjant una molt bona Festa Major a tots els sabadellencs i sabadellenques. La ciutat ha respost molt bé, també els clubs de la ciutat, i jo crec que també s'ha de dir, no només les coses dolentes, sinó també quan la gent diem prou, que ja estem cansats i que a més hi ha molta consciència d'homes i de dones, que jo crec que això també és important. No? Ja que la festa també té un punt reivindicatiu, doncs aprofitem-lo. Sí que és veritat que hem de transformar les ciutats i per tant també era un missatge que vaig voler compartir, no? amb la ciutat, de que això va en sèrio i per tant doncs, cal això, plantar més arbres, més refugis climàtics, cal parlar del tema de l'aigua i per tant d'aigua regenerada i per tant cal adaptar les ciutats en aquesta nova realitat. No? Que la gran majoria es diverteix, però darrere hi ha moltíssima gent de l'Ajuntament doncs, que ho fa possible, identitats que ho fan possibles i de col·laboradors i voluntaris i voluntàries que ho fan possible i per tant des d'aquí agrair-vos moltíssim doncs, en nom de la ciutat aquest gran esforç que feu doncs, perquè avui la gent pugui disfrutar i puguem tornar després de l'estiu a fer aquest final doncs, ja de temporada no? per l'inici d'aquest nou curs doncs, amb festa. Que disfruteu moltíssim de la feina, ai, de la festa, amb molt de seny, amb moltes ganes, però sobretot que tinguem tots i totes molt bona Festa Major. Doncs per gaudir tots plegats d'una molt bona Festa Major, una de les parts més importants és aquesta cultura tradicional i popular i per això hem volgut convidar, com a primer convidat en aquest segon programa, en Francesc Manaut, que és el president de Sabadell Cultura, de la Federació Sabadell Cultura i també de Sabadell Sardanista. Francesc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Un inici de Festa Major molt lluït, la veritat, ahir amb totes les entitats que formen part d'aquest seguici festiu. Sí, el seguici va ser molt maco i evidentment engloba molta part de la cultura popular
de la ciutat. Un moment que suposo que totes les entitats esperen amb moltíssima il·lusió la Festa Major, no? Sí, és on poden lluir-se molt, realment. Hi ha moltes entitats que realment fan un esforç perquè quedi molt bé la Festa Major. El dia anterior, precisament, l'alcaldessa en la recepció que va fer amb totes les entitats va donar un ram de flors que anava a parar als gegants de la ciutat. Quin era el motiu d'aquest ram de flors? Bueno, el motiu és que els gegants són de la ciutat. Hi ha moltes entitats que tenen figures, o hi ha altres gegants que són de les entitats, però els avis són de la ciutat, són de Sabadell. I estan depositats els gegants i capgrossos de Sabadell, l'entitat aquesta els gestiona, els conserva i els treu a passejar, però realment són de la ciutat de Sabadell, són de tothom, de tots nosaltres. Aprofito, Francesc, ara que dius això, per explicar-vos que en aquest plató ens acompanyen doncs, aquests capgrossos que són diferents, en tinc per darrere, per totes bandes, que són diferents als que teníem l'any passat i que aquest any ens els han cedit de l'Associació de Veïns de Covadonga, que volem donar molt les gràcies, i els veieu més petitons perquè tots els capgrossos grans estan aquests dies a full a la ciutat de Sabadell. I per tant, aquest any hem fet servir doncs, aquests petitons que són per la canalla, pels capgrossos de canalla, que cada any anem variant. Fa dos anys vam fer les granotes del Ripoll, l'any passat en vam fer un parell de grossos i aquest any tenim aquests dels més petitons. Els capgrossos, que també són una de les coses molt esperades. Sí, la canalla els agrada molt. A Sabadell Sardanista, que vostè també n'és el president, Francesc, ja s'ha estrenat aquest matí doncs, a la plaça del Gas, no? Sí, com ha anat? Molt bé, molta gent, el temps acompanyat, estava tapadet i per tant no feia ni molta calor ni ha plogut, i molt bé, molta gent hi ha hagut, molt contents. Si et sembla, anem a veure el reportatge que han elaborat els nostres companys que hi han assistit i després continuem parlant amb en Francesc Manaut. Sembla que hi ha algun problema per aconseguir-lo. Quan ho tingueu, companys, m'aviseu. Continuem comentant. Ah, ja ho tenim preparat. Vinga, endavant. El matí de dissabte s'ha omplert de sabadellencs i sabadellenques aquí a la plaça del Gas per aprendre aquest ball tradicional català anomenat La Sardana. La colla Sabadell Sardanista són els organitzadors d'aquest esdeveniment que aplega, com dèiem, a veïns i veïnes per aprendre aquesta dansa. Avui doncs, hem començat a les 11. Hi ha hagut molta gent, estem molt contents per això, perquè realment cada any venia gent, però no tanta com avui, ha vingut molta gent voluntària aquí, no perquè se l'hagin trobat, perquè a la plaça del Gas el problema que té és que has de venir expressament, no? I ens ha sorprès la gent que ha vingut que amb ganes d'aprendre, no? O sigui que ha estat molt bé. La immensa majoria de gent que ha vingut avui són gent que no en sabia gens ni mica ballar sardanes. I bueno, hem fet els primers passos i res, com veig que la gent doncs ha anat aprenent bastant, avui estem contents del nivell que han assolit avui. Però això és un primer dia. Després d'aquest concert, després d'aquest taller de sardanes, hi ha hagut la ballada de sardanes tradicional, però una cosa que m'ha agradat molt, que la Maria ens explicava en el reportatge, és que la majoria de gent que ha vingut no sabia ballar sardanes. Això és una cosa molt bonica, no?, perquè vol dir que anem ampliant una mica la base. Bueno, la idea del taller precisament és això, és agafar, ensenyar a ballar sardanes a gent que no en sàpiga. Aquesta és la idea de fer tallers. El que passa és que jo recordo que altres anys hi ha anat molta gent que ja en sabia, també. I avui... No, després, a la ballada, sí, ha vingut ja gent per ballar normal, però el taller ens ha sorprès, encara tots molt sorpresos, perquè ha vingut molta gent que no en sabia.
Clar. I després han quedat de i han intentat ballar després sí, de la ballada? Sí, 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 sí. No, a veure, ballar la sardana, els passos són molt senzills. Sí. Vull dir que amb una estoneta de fer-ho, per fer els primers passos, és relativament senzill. Clar, què passa que quan comences després amb els dosos i tot plegat, bueno, es va complicant, la cosa es va complicant, però es pot fer i ho fan. El que és més difícil de ballar sardanes, pels que ens agrada molt fer-ho, com és el meu cas, és saber comptar. Això has de deixar-te guiar pels que et porten, sí, perquè home, saber comptar els passos ara és difícil. Ho expliques, que això que la sardana, hi ha sardanes més llargues, sardanes més curtes, i la gràcia de la sardana és acabar de ballar al moment en què s'acaba la música. Mm. I per tant no queda més remei que comptar els compassos. Llavors això és tot un procés. Francesc, com és molta gent la que li agrada les sardanes, explica'ns quins altres moments podran gaudir-ne. Bé, doncs per la festa major, aquesta nit en tenim a la plaça de les Dones del Tèxtil, a les 10 del vespre, amb la Copla Juvenívola. Demà a la nit a la plaça del Gas, a les 10 del vespre també, amb la Copla Sabadell. I dilluns, a les 6 de la tarda, a la plaça del Gas també, amb la Copla Nova Vallès. Que deia el vostre company que és un lloc que s'hi ha d'anar expressament, però realment està al costat de la plaça de l'Ajuntament, sí, la plaça sí. del Gas. No, és la segona opció. Normalment ho fem a Doctor Robert, però si està ocupat per altres activitats, la segona opció és la plaça del Gas. Una plaça molt acollidora i, a més, aquest any, per una cosa que sí que agraeixo molt a l'Ajuntament, és el toldo que han posat sí. pel sol. L'any passat el principal problema que hi havia allà era el sol. Aquest any aquell toldo va molt bé, tot i així no fa molt sol, però bé. Jo recordo que hi van anar els meus pares i el meu pare pobret es va marejar perquè va agafar una assolellada que va dir, mare meva, diu, és que ma mare va seguir, però el meu pare no va poder. A veure, amb el tema de la crisi climàtica ens hem d'anar preocupant pel tema del sol. I pel que fa a la resta d'entitats de cultura popular que formen part de la Federació Sabadell Cultura i les que no, també els anirem veient pels carrers de Sabadell, especialment des de la Creu Alta cap al centre, perquè no paren, no? Tots, és a dir, aquest dematí també hi havia la colla Mirant el Cel, que també forma part de la Federació, que ha fet una gincana també allà sardanista, hem barrejat les dues entitats i ha quedat molt bé, també hem fet una exhibició, que també els que n'aprenien han vist com es balla ben ballada, una sardana. I després, doncs bé, les colles de foc i els gegants i això, n'hi han sortint amb tots els cercaviles que hi ha, que n'hi ha uns quants, i els castellers, etc. Tots, sí, sí, tots n'hi han sortint. Clar. Ahir quan entrevistàvem tant a l'alcaldessa com els diferents portaveus municipals, tots deien, saps que s'ha de posar en valor la feina d'aquestes entitats. Però és veritat que la festa major llueix molt i després sembla que ens en oblidem una mica tots plegats, no? O no? O us sentiu molt recolzats? Bé, això és molt relatiu, això és molt relatiu. Hi ha gent que sempre potser voldria una miqueta més de recolzament, i hi ha uns altres que potser diuen, home, ja posa esforços l'Ajuntament perquè la festa major sigui lluïda, ja hi posa esforços. Uh-huh. Ara, després de la festa major, què? Com és la vida de les entitats culturals de la nostra ciutat? Bé, hi ha de tot. En el nostre cas, de Sabadell Sardanista, cada 15 dies anem fent coses, per tant, després d'aquí tenim l'11 de setembre, que també hi ha ballada de sardanes. Per l'octubre tenim la Diada del Soci, que també hi ha sardanes, hi ha un dinar, hi ha també un concert a la tarda, i cada 15 dies anem fent sardanes, i per Nadal el concert que fem al Teatre Principal, i així, i esperant l'any vinent a la capitalitat de la cultura. Clar, que l'any vinent sí que serà el gran esclat de tota la nostra cultura tradicional popular de Sabadell. Esperem. Esperem que sigui així. Esperem que sigui així. Francesc Manau, president de la Federació Sabadell Cultura i de Sabadell Sardanista, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Et deixem marxar perquè sabem que has de voltar per molts llocs, vaig voltant. Moltes coses, però de veritat que li hem volgut donar aquesta visibilitat doncs, en Francesc, perquè és una manera d'agrair i de donar visibilitat a la feina que fan totes les entitats, que al final són les que donen sentit a la festa major, perquè després hi ha activitats per a tot el públic, però una festa major sense cultura popular i tradicional no seria una festa major. No, correcte. És així. Sí, doncs moltíssimes gràcies, Francesc. No. I nosaltres continuem endavant. Començàvem amb l'alcaldessa i m'agradaria ara que escoltéssiu les paraules que ens deia en directe ahir des de la plaça Sant Roc el regidor de Cultura, en Carles de la Rosa. Hi ha famílies que ens van explicant a través de xarxes o a través de reunions que tenim amb ells que no acaben de ser totes les mesures suficients. Qui millor que les persones que pateixen l'experiència directa i que ells ens expliquen què necessitarien i intentem anar incloent aquestes millores. Encara tenim molt camí a recórrer en aquest aspecte, però hi ha una mirada molt intensa en aquest aspecte i aquest any sobretot intentarem començar un camí cada vegada cap a més a ser més inclusius en aquest sentit. És una festa major de tota la ciutat, 218.000 habitants amb moltes procedències, evidentment quasi 40.000 joves, hi ha molts nens i nenes, hi ha molta gent gran,
gent que ja no és tan jove però que també doncs, li agrada molt sortir de festa i poder gaudir, gent que necessita espais més de tranquil·litat o més relaxats, gent que li agraden espais amb molta multitud i que tinguin molta capacitat, amb molt volum i amb molta força, gent que li agrada més la música, les arts escèniques, la cultura popular, d'arrel tradicional catalana o de qualsevol altre tipus d'arrel, que també la tenim representada a la plaça del Vallès, per exemple. Evidentment, necessitem que la Festa Major interpel·li el màxim possible de persones i creiem que ho hem aconseguit amb una gran mesura. I també vam parlar amb els diferents portaveus municipals, com us deia en començar el programa, i el primer d'ells, doncs, per representativitat a l'Ajuntament de Sabadell, va ser en Pol Gibert. I no us estranyeu perquè les declaracions, a part de fer una mica de valoració del que més li agrada de la Festa Major, també va fer una mica de menció d'aquesta cosa que corre per la ciutat aquests dies, de que potser Junts per Sabadell entraria a formar part del govern. Després sentirem en Lluís Mates, de Junts, però ara sentim el que en deia en Pol Gibert. Una Festa Major, crec que en plenitud. No hi ha una Festa Major sense cap restricció, la ciutat la vol viure, amb molt bon temps, definitivament, que patíem tots molt per això, no? Una Festa Major que promet aquest any. Sí, una Festa Major que no sé, el portaveu socialista, el Pol Gibert, quines són les coses que més li agraden. M'agrada la part esportiva, sempre m'agradava perquè feia esport, feia la cursa, per exemple, no? M'agrada la part dels concerts, també, la part del submarinisme, aquests detalls que tenim a Festa Major de Sabadell, no? Que són detalls que val la pena posar en valor, també. Però hi participes especialment o no? Correràs la cursa, veurem pedalant... Ara comentava amb un periodista esportiu d'aquí a la casa, que dic, abans ho feia, ara la feina no ho permet, perquè estem fins a altres hores de la nit controlant la Festa Major, llavors el dia següent no podem ni despertar-nos a l'hora per fer la cursa. Clar, és una llàstima això, perquè es viu, però ho vius molt intensament, però des de l'altre costat patint, no? Que és molt diferent. Ho vius i ho pateixes molt. La Festa Major, perquè ha sortit tot bé, hi ha molta gent treballant i, evidentment, també els polítics, no? I, per tant, doncs, molt a sobre que tot surti adequadament. Acostumes a anar a la majoria dels actes, també, a tots els que pots? M'hi passo bastant. Intento fer una part de combinació familiar i anar amb les nenes a alguna cosa més infantil, no? I després la part de feina, que és controlar els grans concerts o els grans actes més simbòlics, doncs, també seia a sobre. Doncs també vam parlar posteriorment amb el portaveu d'Esquerra Republicana, el Gabriel Fernández, que ens parlava així de la Festa Major. Quan tornem totes les vacances ens podem retrobar i encara tenim uns dies més per seguir celebrant, no? Esa és una particularitat de la ciutat. I penso que igual que la ciutat i els seus barris, la Festa Major, amb aquestes activitats, és de la gent. No és ni de los polítics, ni de... No, és de la gent, és de tots. També de los polítics, que també som gent i som part d'aquest poble i d'aquesta ciutat. No, i a part vostè, que ha parlat sempre del Sabadell de la gent. El Sabadell de la gent. I la Festa Major és la millor expressió d'aquell Sabadell de la gent, on està tota la nostra cultura, l'esport, totes les activitats que es fan, on ens retrobem, on fem llaços de veïnat, no? Això és fantàstic. I realment aquest any pinta bé, avui el pregó, evidentment demà amb els versots, a mi m'agrada molt l'humor, i l'humor en política sempre ho agraeixo molt, sempre va molt bé. El sopar i el ball del Casal Cubà, que és un clàssic, també, la Diada Castellera, són que a més jo formo part de la colla castellera, per tant, són d'aquells esdeveniments que per mi són especials. Precisament ara veiem que la plaça ja comença a arribar al seguici festiu, sí. Que també la cultura popular i tradicional doncs, és una de les grans forces d'aquesta Festa Major. Sí, sí, i a més en Sabadell es nota la vitalitat d'aquestes entitats, la força que té la cultura popular i ens recorda a tots aquells que tenim més o menys responsabilitats a l'Ajuntament que sempre cal posar tots els recursos perquè la nostra gent pugui desenvolupar aquestes activitats que ho fan des del voluntariat, des de la gratuïtat i des de l'amor per un país, una cultura i una nació com la catalana. I si el Gabriel Fernández feia esment a aquesta cultura tradicional i popular de la que també parlàvem amb en Francesc Manaut, doncs l'Anna Lara feia molt èmfasi en tot el que és la Festa Major d'entitats i la Festa Major pels joves. I crec que tothom estava com amb la festa continguda i que veurem com la ciutat es bolca, igual que porten fent les entitats de la ciutat i els col·lectius durant tots aquests mesos, que al final hem de reconèixer i hem de fer aquest punt crític que sense aquestes entitats doncs no tindríem Festa Major, no? I menys aquestes dimensions que té i la força que té, no? I per tant, doncs, donar-los tot el reconeixement i també ser conscients que el govern ha de donar resposta també durant tot l'any, perquè precisament aquesta festa que vivim aquests dies s'està fent durant tot l'any per aquestes entitats i això s'ha de posar de relleu.
però bé, al final el programa crec que ja ens el sabem gairebé de memòria i cada any ens el tornem a agafar amb il·lusió de mirar a veure quines coses noves hi ha, no? per poder buscar a veure què volem agafar, no? I per tant és important. I escoltem ara el portaveu de Junts per Sabadell, Lluís Matas, que ens parlava de Festa Major i de possibles pactes. Acabo de visitar també el museu, l'exposició de la història de fotografia a Sabadell, preciosa, molt maca, i per tant doncs, tot això que sigui l'activitat al carrer m'agrada molt, i sobretot, com dèiem, la cultura popular, tota aquesta feina que hi ha al darrere, tan intensa aquí a Sabadell, amb aquest teixit associatiu tan gran, però jo soc molt de castellers. Si la mà estesa doncs, segueix estesa, ell sap les nostres demandes i les nostres necessitats, doncs estic convençut, jo soc optimista, doncs que podem arribar a un acord i de que Junts doncs, pugui entrar al govern, evidentment, en base al nostre programa electoral i al nostre projecte de ciutat. Aquest és el límit. Té aquesta decisió de que s'incorpori altres grups, com en aquest cas doncs, Junts per Sabadell. Jo crec que podem fer més coses nosaltres des de dintre del govern que des de fora, i jo crec que un govern amb Junts és millor que un govern amb solitari del PSC. Per tant, doncs, escolti, estem parlant i espero que es puguin concretar tot això que estem parlant. Doncs ja ho veieu, que hi ha Festa Major, però també hi ha una mica de política de fons, que s'ha de dir que Lluís Matas no esperava la pregunta, que és una cosa que ens ha arribat així com una mica off the record, i la veritat és que es va quedar una mica sobtat, però després ens va contestar molt amablement. I finalment també vam parlar amb el portaveu d'En Comú Podem, en Joan Mena, que entre altres coses destacava el paper dels mitjans de comunicació en aquesta festa. No, a mi m'agrada molt el seguici de Festa Major i també la Diada de Castellers, que són probablement no, dues de les activitats més emblemàtiques de la Festa Major i que també d'alguna manera evidencien la riquesa no, de les entitats i de la cultura popular que hi ha a la nostra ciutat. Venim de l'estiu, de poder descansar, tenim ganes de retrobar-nos amb tothom. És veritat que hem passat uns anys una mica complicats amb tot el tema de la pandèmia, no? I ara doncs, tornem a estar en Festa Major al 100%. Tenim a les entitats de la ciutat doncs, que donen el millor que tenen, que és justament el que estem veient avui aquí a la plaça de Sant Roc, i per tant jo també permetem que agraeixi als mitjans de comunicació de la ciutat que també traslladen a tota aquella gent de Sabadell que no poden participar, que no poden venir a la plaça Sant Roc i que ho poden veure des de casa. El pregó, que crec que és el toc de sortida de la Festa Major, m'agraden els castells i m'agrada molt també el seguici i els versos, sobretot quan els fiquen amb els polítics, perquè crec que moltes vegades li donem raons per poder ficar-se doncs, amb la gent que està en política. També vam parlar amb la portaveu del Partit Popular, la Cuca Santos, que ens va atendre molt amablement, però em sap greu que no podem reproduir les seves declaracions perquè hi va haver un problema tècnic de so i no va quedar ben enregistrat. Em sap molt greu, una salutació des d'aquí a la Cuca Santos i al seu grup municipal, però ella també destacava que era un moment de retrobament i de ser feliços abans del començament de curs, que ja és bastant dur pensar-hi i que per tant aquests dies desconnectéssim al màxim. I després de tot aquest espectacle inaugural, del plegó, etc., que n'anirem parlant, un dels plats forts de la nit era el concert de l'artista sabadellenc Múnic Agbe, que actuava per primera vegada a la seva ciutat, a Sabadell. Aquest artista, que si no ho sabeu va néixer a les Termes, va plegar milers de joves que es van acostar al Parc Catalunya a escoltar el seu tema inèdit International i que va acabar amb el viral Pico i Pala. L'artista sabadellenc Múnic Agbe, nascut al barri de les Termes, va plegar centenars de joves a l'Eix Macià com a cap de cartell dels concerts de divendres de la Festa Major a la ciutat. Malgrat els problemes tècnics que van impedir que el concert comencés a l'hora prevista, el públic va esperar animat que el traper sortís a cantar. West Dubai, Richie Blink o Hassel Boys van acompanyar el sabadellenc dalt l'escenari. Pico Pala, Sofrito, Coco i International van ser els temes més aclamats pel públic sabadellenc, que va donar-ho tot al concert més important fins ara de la carrera de Múnic Agbe. Estoy cansado,
Molt important per tots els seguidors de Múnich HB aquest dilluns en el programa especial de Festa Major, que el farem de 8 a 11 de la nit, perquè recordeu que inclou el Castell de Focs en directe. L'entrevistarem aquí al plató en exclusiva, és a dir que prepareu-vos tots els seguidors de Múnich HB, perquè tindrem aquí a l'artista de les Termes de Sabadell per parlar amb ell dels seus grans èxits i dels seus inèdits. I abans d'aquest concert, un parell d'hores abans, a 2:15, el músic Lluís Coloma va omplir a vessar la plaça Sant Roc. Coloma, amb el seu tradicional estil, que ja s'ha convertit en un clàssic de la nostra Festa Major, va presentar el seu nou treball amb la trup XXL. Doncs amb aquesta música, amb un blues, jazz, boogie, és la que Lluís Coloma, el pianista reconegut internacionalment, està encisant una plaça Sant Roc plena a vessar. Ja no queda cap cadira lliure després del pregó i l'espectacle inaugural que s'han dut a terme aquí a l'Ajuntament fa tot just una hora i mitja pràcticament. La veritat és que sí que és veritat que ha marxat gent, però hi ha molta que s'ha plegat aquí, dels que ja hi eren, i de molts altres que han vingut expressament per veure tocar aquest pianista, que està acompanyat d'una gran banda de músics i està fent vibrar el públic, que està bastant animat, tot s'ha de dir, malgrat estar asseguts. I res, nosaltres anem a gaudir una mica d'aquesta música del pianista Lluís Coloma, i després doncs, a ballar una mica, si l'espai ens ho permet. Thank you.
gran Lluís Coloma i grans Judit Montón i Josep Maria Tatger, el nostre realitzador, que van aprofitar per ballar una estona, com heu pogut veure aquí al final del vídeo. I precisament en el programa especial d'ahir, des de la plaça Sant Roc, vam tenir l'oportunitat d'entrevistar-lo i ens explicava que tornar a Sabadell sempre és una bona notícia per ell. Una barreja de molts estils. Normalment a mi la gent em coneix sobretot pel tema del blues i del boogie-boogie, però és una barreja des de música clàssica, country, després música de Nova Orleans, diverses coses, no? Vull dir que això està molt bé, és una funció, és un espectacle molt variat, no? Que jo crec que a tothom li entrarà perquè sempre m'agrada molt, la veritat és que és un format que agrada molt. Jo pel que m'han dit tens garantia d'èxit, tindràs la plaça plena de fumadors. Home, jo espero que sí, jo crec que sí. Aquí sempre. Tinc molts seguidors i molta parròquia i això és una cosa que agraeixo molt de fa molts anys. Tinc molta sort, sento molt afortunat perquè puc guanyar-me la vida d'això, de músic. Ara me'n vaig d'aquí res, me'n vaig a Noruega. Setmana que ve després tinc concerts a França, a Madrid, després vaig a Alemanya, a Anglaterra, als Estats Units. Vull dir que sí, molts concerts fora i que duri. Doncs aquestes eren les paraules d'en Lluís Coloma, que va protagonitzar el primer concert de la nit a la plaça Sant Roc. Però ara, després continuarem amb la Festa Major musical, però ara vull obrir un parèntesi a la Festa Major esportiva, que també és un dels grans pilars, una de les grans branques de la nostra Festa Major. I per parlar-ne, doncs hem convidat el president de la Joventut Atlètica de Sabadell, en Jordi Molins, que ens acompanya avui al plató de Televisió Sabadell Vallès. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres. Jordi, el motiu principal de convidar-te és per parlar-los de la cursa que es fa demà a partir de 9:45 del matí davant del pavelló municipal d'esports. A partir de les 10 del matí, a 9:45 començarà a arribar tothom, però a partir de les 10 comença. Com es preveu la cursa d'aquest any? Bé, aquest any s'han produït una sèrie de canvis. L'any passat hi havia, o fins l'any passat, es feia una mitja marató, una cursa de 14 quilòmetres i una de 7. Aquest any el que s'ha canviat una mica es farà una cursa de 5 i una de 10, més totes les infantils, que aquestes sí que ja es feien l'any passat. Quanta gent teniu ja apuntada? Doncs estem parlant d'uns 1.300 a la de 5 quilòmetres, uns 800 a la de 10, més uns 500 nanos, una cosa així. Per tant, estem parlant de 2.000 llargs. Que ve a ser la xifra més o menys habitual, no? Sí, estem al voltant del que estem acostumats a tenir a la Festa Major de Sabadell, sí. Una cursa de Festa Major molt esperada, però que aquest any a tots ens provoca una nostàlgia, perquè precisament l'any passat, en aquest plató, doncs teníem l'estimadíssim amic en Josep Molins, president de la JAS fins aleshores, que ens acompanyava i que era absolutament l'ànima d'aquesta cursa i de moltes altres coses de la Joventut Atlètica, no? Jordi, especialment tu, però tothom el trobarem molt a faltar aquest any, no? Perquè preparant tot això, a mi se m'ha fet com un nus, saps? De dir, ostres... Sí, clar, ell va estar, com tu dius, en tot l'àmbit de l'atletisme a Sabadell i a Catalunya i a Espanya, d'alguna forma ell sempre hi estava implicat, però específicament en aquesta cursa des dels seus inicis. I és veritat que aquest any ens faltarà, no? I que ens ha faltat durant l'organització. Però això és hem de viure amb això, no? I jo crec que tot funcionarà perfectament, ens en recordarem d'ell, òbviament. Segur que hi ha coses que ell hauria fet d'una altra manera, però hem de continuar. O sigui que aquí estem, tant amb la JAS com amb la cursa aquesta en concret, tirant endavant amb allò que ell va fer. És que al final estem seguint el que ell va començar, el que ell va plantar, doncs nosaltres ho fem créixer, no? És veritat, Jordi, que molt poc abans que ens deixés, li vaig fer una entrevista per l'Íntim d'una hora molt bonica i ens va explicar que la meva família no tenia més remei que li agradés l'atletisme, diu, perquè sempre parlàvem a tota hora a taula, diu, a casa meva es parlava d'això. I és veritat, no?, que ha estat així. Sí, això és així. Ell sempre ho exagerava, això, òbviament, perquè, per exemple, els meus fills, dos d'ells van començar a jugar a futbol, com és el més clàssic de tot arreu. Ho va dir, ens ho va explicar també. Però d'alguna forma o altra, ells van anar veient que això de l'atletisme els agradava més, sí que evidentment a la família ens agradava més que fessin atletisme, però mai van estar forçats a fer-ho. Però tots tres, els meus fills en concret, han acabat fent atletisme. La meva neboda també, vol dir que molts... O sigui, la descendència del meu pare continua fent atletisme, tot i que ell exagerava i digués el que no fa atletisme a casa meva no menja. Sí, exacte. Sí, és la frase amb la que ens va obrir. Això ho havia dit.
És evident sí. que no és així, però sí que han anat fent atletisme tot i jo estic encantat i ell ho estava també, òbviament. Sí, doncs escolta'm, des d'aquí que sàpigues que el teu pare l'estimava moltíssim i volia deixar-ho palès per tu i per tots els que ens segueixen des de casa, que el coneixien força bé perquè era l'ànima de l'esport sabadellenc, podríem dir pràcticament, perquè és que ell no era només l'atletisme, és que amb tot el que involucrava l'esport, doncs ell anava cap endavant, no? De tota manera, la cursa d'aquest any, perquè la gent a vegades es pregunta, ahir l'altre dia el nostre presentador, l'Arlequinat, el Xavier Andreu, em deia, nosaltres la correm cada any, diu, la de 5 quilòmetres, però a part de la gent que li agrada córrer i fa una estoneta per passar-ho bé, per fer festa major, també es fan bones marques a la cursa. Sí, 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 clar. Tota la gent que fa atletisme més seriosament, és a dir, que entrena amb seriositat, és una cursa interessant. És una cursa planera pel centre de Sabadell, que la gent li agrada fer-la. 5 quilòmetres és una distància atractiva, els 10 quilòmetres també. I sí, sí, així com hi haurà tota la gent que acostuma a sortir a córrer poc per algun dia a la setmana i el dia de festa major no s'ho vol perdre, hi haurà molta gent que, o una part de la gent, que evidentment són atletes que els hi agrada tenir bons resultats i aquesta cursa els agrada, tant la de 5 com la de 10. I la mitja, que aquest any no es farà, perquè potser no era la millor data per fer-la, però ens plantejarem de fer-la en un altre moment, a Sabadell. És veritat que la Festa Major Esportiva engloba moltíssims actes, però jo diria que l'acte més destacat és precisament la cursa, perquè després tenim com a popular de molta gent la pedalada, però ja és una mica més, entre cometes, de costellada, no? En canvi, la cursa hi ha la part també competitiva. A la cursa és que, clar, la pedalada es pot fer pràcticament sense despentinar-te, per entendre's, no? Però els 5 quilòmetres o 10 quilòmetres corrent, per poc que, diguéssim, per tranquil que vagi, són 100 quilòmetres corrent, que no és cosa fàcil, diguéssim. És bastant fàcil, però que t'has d'esforçar, vull dir que aquella gent que corri demà, doncs fa un esforç important. Vol dir que no és tan fàcil com sembla. Jordi, un cop passada la cursa, que la seguirem demà, esperem que no plogui, de moment la previsió diu que no, ha canviat, per tant, esperem que això es mantingui així. Estarem pendents i farem un ampli reportatge, com fem cada any, d'aquesta cursa, però després ja, quan s'acaba la Festa Major, el dia 6, comença el curs, i m'imagino que comença l'activitat a tope a la joventut atlètica i a la pista d'atletisme, no? Sí, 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 clar. A partir de com tu bé dius, a partir de que comença el curs escolar, també comença... Per una part, l'escola de la JAS comença a funcionar, per tant, tots els nanos ja es aniran incorporant, tots aquells que tenim dels últims anys que van continuant, la majoria, més aquells que s'incorporen, l'escola de la JAS, que té més de 300 nens, que són els que en el futur seran els atletes de la JAS, aquests comencen i els atletes de tots els equips, doncs també les pistes es tornen a omplir. És veritat que el parèntesi de l'estiu, que a més a més fa molta calor cada vegada més, per tant és molt difícil entrenar, la gent es pren uns dies de break, de descans, i és normal que sigui així per començar ara la temporada a tope. I a partir d'aquí, competicions, pista coberta més a l'hivern, la temporada de pista coberta comença més al febrer, comença més al desembre, però sí, sí, campionats de Sabadell... competicions a tope. Doncs estarem amatents a totes aquestes activitats que porteu a terme des de la JAS. Moltíssimes gràcies, Jordi Morens, president, i molts ànims per demà, que vagi tot molt bé i aviam si aconseguim alguna marca destacada. Segur que anirà bé. Moltes gràcies. Doncs nosaltres continuem i continuem amb la Festa Major musical. Un altre dels moments molt esperats, que l'any passat ja va triomfar, va ser el Vapari Tour, que es va celebrar el passat dijous. Aquí en teniu el resum que va fer la Sílvia Fernández. Després de l'èxit de l'any passat, el Vapari Tour de Ràdio Flashback torna a Sabadell, en aquest cas per obrir la Festa Major 2023 aquest dijous a la nit. Parlem amb els seus DJs per preguntar-los una miqueta, sobretot quines expectatives teniu d'aquesta nit i què és per vosaltres venir aquí a Sabadell. Per nosaltres venir a Sabadell és com l'actuació esperada durant tota la gira,
una de les que ens fa més il·lusió és a casa del meu tete, el gran Germán, i a més és un, clar, és un lloc on sabem que sempre estarà patada gent. De fet, ara acabem de començar tot just a primers compassos i està a rebentar. Per tant, a la una això ho posarem fins la una a rebentar. Tenim unes ganes enormes i hem preparat cosetes, alguna música especial pel bolo d'avui de Sabadell, i per tant jo crec que un cop més Ràdio Flashback amb el Vapari Tour, estem encantats de ser aquí a la sempre ciutat del gran Germán. Vapari Tour, avui per excel·lència bolo insígnia Sabadell! No ens falta de res. No. No sé si Germán has preparat alguna sorpresa especial aquest any que ja ens puguis desvetllar, però què significa per tu estar aquí a casa? Doncs el que significa és un sentiment, emoció, donar-ho tot aquí, però bueno, ho donem a tots els Vaparitours, però en especial avui a Sabadell, pues és casa meva, i algú hem preparat, però com és sorpresa i tu bé ho dius, ho veureu a l'espectacle. I una cosa important, que sapigueu tots que ell està aquí fins a la una de la matinada i a les quatre es lleva per començar al matí la mare que el va parir, ja ho sabeu. Sí, que això la gent que no, això té molt mèrit, la gent no ho valora, saps? Però hi ha gent que per venir a Sabadell dormint dues hores i demà ens llevem d'hora per fer el matí la mare que el va parir, però encantats de la vida d'estar a la meva segona casa. Jo sóc del Vallès Oriental, però quan vinc aquí em transformo en un ciutadà de Sabadell. Doncs la veritat és que t'acollirem com mai, perquè la veritat és que fer aquest sacrifici de dormir només dues hores per poder venir a Sabadell val moltíssim la pena, jo us ho asseguro, i esperem que aquesta nit soni, com dèieu, el Coti per Coti, i que tothom balli una sardana. Doncs ja ho heu vist, i no s'ha vist a les imatges, perquè ja havien marxat, però després em va explicar Germán que havia sortit amb la samarreta del Sabadell tirat per terra, i així es va quedar ell, que el dia següent, quan el vam voler entrevistar en el programa especial, doncs no tenia veu. Veieu-lo amb la Maria San Blas. Vapari Tour, la festa per excel·lència de Ràdio Flashback. Mira com i aquesta estic. Veueta, eh? Oh, tinc la veu una mica cardada d'ahir, perquè la veritat és que ho vam donar tot. La nostra parada aquí a Sabadell del Vapari Tour va ser brutal. Crec que unes 8.500 persones, una bogeria. La gent superbé, molt controlada, amb una festa, vull dir, la veritat, molt maco. I bueno, un espectacle que estem portant a tot Catalunya i que realment la nostra parada, que ens ha fet bullir la sang i posar els pells de punta, ha sigut Sabadell. Doncs, Germán, Sabadell, no? Sabadell. Així em vaig quedar de la veu. Bueno, escolta'm,
És que aquí no... Així no es pot treballar, Germán, així no es pot treballar. No acabaríem mai, no acabaríem mai. Si fos així el Vapari Tour, fos cada dia... Ara. Bueno, de fet, nosaltres seguim, perquè encara ens queda bastanta gira, i la veritat és que molt bé. Però bueno, us dono les gràcies a tots els sabadellencs, sabadellenques, en primer lloc, i a tota la gent que va vindre del reste del Vallès, a l'espectacle de l'Ismacià del Vapari Tour. Gràcies a tots. Gràcies a tu, Germán. Després va sortir també la Mar Luque, que ens va explicar que la setmana que ve ja comença amb l'Ho Fem Possible i l'Ho Fem Possible Plus, on també col·labora el gran Germán. I també vam poder parlar ahir amb el Xavi Andreu, que ens va anunciar, no ho oblideu, que l'Arlequinat torna a partir de l'11 de setembre. És a dir, l'11 de setembre, a les 9 de la nit, ja tindreu l'Arlequinat de nou aquesta temporada, sense cap problema, i podrem fer-ho. Vam fer el Lleida Centre d'Esport Sabadell en col·laboració amb Lleida Televisió i esperem que no sigui l'últim partit que podem retransmetre aquesta temporada. Però aquí ho deixo perquè ho estem lluitant. I continuem endavant perquè la Festa Major també es caracteritza per la seva vessant esportiva. I avui a primera hora ja feien el campionat de pàdel i de tennis al Cercle Sabadellès. La Festa Major també és una festa esportiva i una de les activitats que s'ha celebrat en relació a aquest àmbit ha estat el torneig de pàdel del Cercle Sabadellès 1856, celebrat a les mateixes instal·lacions de la carretera Bellaterra. El campionat va començar ahir a la tarda i les finals s'han disputat al llarg d'aquest dissabte al matí. 27 parelles han participat d'un torneig en el qual la prioritat és gaudir de l'activitat física en comunitat. Ens hem passat superbé. Nosaltres, tant la Olga, aquesta Olga i jo hem sigut les campiones de consolació. Hem jugat la final contra ella i una altra companya. Una gran final. Ens hem passat molt bé. Ens han donat els telèfons i ja tenim una propera. I hem dit ja de tornar-nos a apuntar l'any que ve. Les tres som de Sabadell i sí que volem continuar fent activitats de Festa Major i avui ja s'ha acabat aquest torneig, però amb ganes que torni a haver-hi un altre. El tema de l'esport és superimportant per evitar el sedentarisme i... A totes les edats, és que... Exacte. I des d'aquí us animo a tots que us apunteu i us... I exacte. De fet, demà hi ha la cursa, o sigui que si voleu, jo hi seré també allà. O sigui... Ah, doncs mira! Ens veiem allà. Ens veiem allà. L'objectiu de l'organització era garantir que totes les parelles juguessin un mínim de dos partits i per això es va idear un quadre eliminatori amb consolació. Durant aquesta edició, doncs, han participat vora una seixantena d'esportistes en dues categories, la masculina i la femenina mixta. I els batejos de submarinisme a la piscina de Can Marcet són també tot un clàssic de la Festa Major. I avui l'ha viscut de prop la Sílvia Fernández. Una de les activitats més icòniques de la Festa Major de Sabadell que es repeteix amb èxit any rere any són els batejos de submarinisme organitzats pel Club Unisub de Sabadell. I avui ens hem desplaçat a la piscina municipal de Can Marcet per veure una mica com funcionen. Els batejos de la Festa Major són especials perquè ho fem totalment gratuït, diguem, la possibilitat de qualsevol ciutadà o ciutadana pugui venir a provar-ho. Llavors l'activitat d'avui simplement és una activitat de descobriment. Fem aproximadament 10 minuts, 15 d'aigua, el que més són explicacions de com funciona i llavors la gent que ja li interessa i vol ja fer-s'ho d'una manera autònoma totalment, llavors fem cursos de formació des del que són els cursos inicials fins a especialitats de tipus traje sec, busseig nocturn o qualsevol cosa així. Es pot fer a partir de 8 anys, el que passa nosaltres per tema de material sobretot ho fem a partir de 12. Aquest any hem incorporat material nou, que bueno, no en veieu cap, és d'un tipus com el que porto jo, que són unes ales que cada vegada més el busseig va tirant cap a aquest sistema de flotabilitat. Vam aconseguir que OMS, que és una marca de material de busseig, doncs subministrés 6 ales per poder fer els cursos. I l'avantatge que té això és que no hi ha talles, llavors amb molt menys material podem abarcar molta més gent a l'hora de fer batejos i cursos sobretot. Més d'un centenar de persones s'acosten a la piscina de Can Marcet per deixar-se guiar pels professionals d'Unisub. Si el temps els acompanya, els batejos també es duran a terme demà al matí. A més, han estat encara més especials pel club en el seu 65è aniversari.
I les activitats també són molt esperades per tots aquells que tenim menuts a casa i aquest matí se n'han fet diferents a la plaça Frederic Mompou. La Mila López ens ho explica. Durant tot el dia d'avui, a les activitats infantils omplen la plaça Frederic Mompou amb tota la canalla perquè gaudeixi de la festa major. I ara us deixem un petit tastet. Doncs ja ho heu vist, activitats per a tots els gustos, per als més petits, però plenes de gom a gom. I nosaltres, quan són ara mateix, falten 2 minuts per 6:45 de la tarda, marxem un moment a publicitat, però tornem de seguida. No us ho perdeu, que tenim moltes coses per explicar-vos encara. A XC Sabadell Centre ens mouen les persones. Des de fa més de 25 anys, som el centre de Sabadell per cuidar del teu pis i de tu. El nostre equip està format per professionals immobiliaris especialitzats en diferents àmbits per oferir als nostres clients un servei proper i de qualitat. Conscients dels nous reptes del mercat immobiliari, t'oferim tot el que necessites per vendre, llogar o comprar a la teva llar. També visita'ns a la nostra pàgina web xcsabadellcentre.com per garantir que puguis estar tranquil i despreocupar-te de tot perquè estàs en bones mans. Estem on passen les coses, al centre de la nostra ciutat. Compromesos amb la teva llar. Luquez Asociados és una consultoria jurídica laboral que assessora empreses, particulars i col·lectius des de fa més de 30 anys. Assistim als nostres clients en tots els àmbits gràcies a un planter expert i especialitzat i des de 2023 en aliança amb el bufet d'advocats AAMC. Per la millor defensa dels teus interessos legals i laborals, confia en Luquez Asociados. Sabadell Sol, tenim tot allò que necessites per a la teva bellesa i benestar. Uva d'alta pressió, aparatologia facial i corporal d'última generació, làser, estètica de la mirada i servei de fisioteràpia. Professionals experimentats i altament qualificats que realitzaran un pla de tractaments exclusiu per a tu. Som centre homologat ISO Italia Indiva. Reserva el teu diagnòstic gratuït.
Vine al Club Natació Sabadell. Aquest mes de setembre, matrícula gratuïta. Tens curiositat per saber què és l'esgrima? Vols començar a posar-te en forma amb l'únic esport que no et condiciona ni per l'edat, ni pel pes, ni per l'alçada? No et posis més excuses i apropa't al Club d'Esgrima Sabadell, Jaume Viladoms. Podràs gaudir de 4 classes gratuïtes sense cap compromís. A més, et proporcionem tot el material. Només encarrega't de venir amb roba esportiva i deixa la resta a les nostres mans. Benvinguts a Sabadell Go Missatgers, empresa de transport urgent. Si ets una empresa i necessites fer entregues o recollides al moment, nosaltres som la vostra solució. Ens avalen 15 anys d'experiència, sempre amb la millor qualitat de servei, rapidesa i eficàcia. Donarem la millor imatge de la vostra empresa. No ho dubtis, contacta'ns. Som la solució per la teva empresa. Des de fa 21 anys, Sanident Associats ofereix tractaments odontològics de rehabilitació i estètica integral i ho fa amb les tecnologies més innovadores. Sota la direcció de la doctora Vanessa Sigercich, l'equip mèdic de Sanident Associats dona un servei d'alta qualitat i una atenció especialitzada i personalitzada a cada pacient. Perquè la teva salut bucodental és important, confia en Sanident Associats. Estaràs en les millors mans. Benvinguts a The Factory Barcelona, la fàbrica de talent, de tecnologia, d'innovació i, per descomptat, de Barcelona. I és que The Factory consolida Barcelona com la capital europea de la indústria 4.0, de la digitalització, de la transformació, creant a la ciutat 1.500 llocs de treball directes i 5.000 indirectes, a prop del metro, del port i de l'aeroport, i impulsada pel Consorci de la Zona Franca de Barcelona. Tens curiositat per saber què és l'esgrima? Vols començar a posar-te en forma amb l'únic esport que no et condiciona ni per l'edat, ni pel pes, ni per l'alçada? No et posis més excuses i apropa't al Club d'Esgrima Sabadell, Jaume Viladoms. Podràs gaudir de 4 classes gratuïtes sense cap compromís. A més, et proporcionem tot el material. Només encarrega't de venir amb roba esportiva i deixa la resta a les nostres mans. Són 6:07 i continuem endavant amb aquest programa especial en directe de la Festa Major des de Televisió Sabadell Vallès. Moltíssimes gràcies a tots els que ens seguiu des de casa, que gaudiu la festa, doncs els que no podeu sortir, els que descanseu una estona. A tots els que ens sintonitzeu, moltíssimes gràcies, digueu amics, a parents, perquè val la pena seguir la Festa Major en directe des de la tele perquè ho veureu pràcticament tot. Portem tota l'estona parlant dels diferents actes que s'han fet al llarg d'aquest matí, però ara m'agradaria fer-vos un petit reportatge, resum, de tot el que hi ha hagut aquest matí a la ciutat de Sabadell.
Doncs precisament acabàvem aquest vídeo resum de les activitats d'aquest matí migdia i veiem imatges de la Fideuà i ara us volem ampliar aquesta informació perquè prop de 2.700 persones han participat aquest migdia a la Fideuà organitzada al Parc Catalunya amb la gent de Sant Sebastián de los Ballesteros, que són els encarregats de fer bullir l'olla, mai millor dit. Com cada any, gent amb carmanyoles, molt ben preparats, amb cadires i taules, d'altres al terra, i la Mila i la Maria Sant Blas l'han tastat i diuen que estava boníssima. Doncs un any més, la Fideuada Popular omple el Parc Catalunya aquí de Sabadell amb centenars i gairebé milers de sabadellens i sabadellenques que volen gaudir d'aquesta Fideuà organitzada pels Ballesteros i que tothom vol gaudir. De fet, hem pogut veure els regidors i regidores, també a l'alcaldessa Marta Ferrés, repartint aquests plats que fan molt bona pinta, la veritat. Vinc cada any a agafar la Fideuà. Sí, què tal? Sí, sí. Molt bé, m'agrada sí. molt. Sí, amb la família. Molt bé, molt bé. Aquest any el que passa que l'han canviat, no sé. Sí, han posat els plats més petits. Han posat els fideus sí? més gruixuts, no sé, és diferent. Bueno, suposo que té molt bona pinta, per això. Sí, bueno, molt bé, molt bé. I ja està, i venim cada any i ens ho passa molt bé. Jo vull a comer, això. Ah, a disfrutar-la. Cada any, gràcies. És la primera vegada que venim a fer la Fideuà i està molt bona. Sí? Sí. T'ha agradat molt? Sí. A casa menges Fideuà, normalment la fa la mare? Bueno, a vegades el meu pare em fa, però no massa. Maria, com va, eh? Vinga, oli, oli. Després ens rentem les dents, que si no... Boníssim. Que aprofiti, noia. Igualment. Vinga. Està bona, eh? Boníssim. Molt bona, molt bona. És un privilegi, eh? Doncs ja heu vist a la Mila López i a la Maria Sant Blas menjant la Fideuà sota una carpeta. O sigui, ho han fet ja sense sol ni res, directament allà ben col·locadetes. Heu vist quines paelles més grosses i al llarg de la tarda parlarem amb els organitzadors i els que fan aquesta paella, que són els membres de Sant Sebastián de los Ballesteros. Serà d'aquí una estoneta. I ahir, com us deia, en començar es va viure tota la festa d'inici a la plaça Sant Roc. Van començar, com ja és habitual, amb el concurs de voltes del Vall del Rodet i de la bobina. Jornada de cultura popular per obrir la Festa Major de Sabadell amb el concurs de voltes del rodet i de la bobina per als més petits com a grans atractius. La creualtenca Sara García va aconseguir el màxim de voltes sobre si mateixa amb el cap gros al capdamunt. En 30 segons va fer-ne 35. A més, a la final va signar-ne 66 en un minut. García, doncs, repetia com a guanyadora i va polvoritzar el seu propi rècord establert en 52 voltes. L'Eloi Segura també va repetir com a campió del concurs de voltes de la bobina, la germana petita del rodet. Segura va girar fins a 25 vegades en només 30 segons. Els concursos oberts a tothom van precedir el popular Ball del Rodet. Es tracta d'una dansa participativa que va néixer l'any 2000 a càrrec dels bastoners de Sabadell. Aquesta s'inicia amb les salves de morter i se'n tiren tantes com voltes ha fet, en aquest cas, la guanyadora del concurs previ. Els pilars d'inici i el seguici festiu van fer lluir totes les entitats de cultura popular i tradicional. Bastoners, cavallets, l'àliga, el lleó, les flames, els trabucaires, tots plegats van fer bullir la plaça.
Doncs aquí esteu veient els diferents pilars d'inici de la Festa Major, que va ser el que va donar el tret de sortida a tot el seguici festiu que venia endarrere, uns pilars que vam poder veure en directe i que ara mateix també esteu veient, els acabarem de completar i continuarem comentant tot plegat. Aquí veieu els enxanetes culminant aquests castells, aquests pilars, bueno, pilars, podem dir els pilars d'inici d'aquesta Festa Major sota els aplaudiments de la gent. I el nostre camar, que gairebé sembla que estigui dalt del castell, perquè com ho feia tant de baix es movia molt, però la veritat és que els vam poder veure molt bé amb aquesta imatge fantàstica de l'Ajuntament de Sabadell engalanat per Festa Major de fons. També vam poder veure tot el seguici festiu que ja hem anat veient al llarg de tota aquesta estona. I després de totes les activitats del seguici de Festa Major, doncs els concursants sabadellencs del programa Eufòria de TV3, Carlos i Natàlia, van reivindicar la importància de la cultura durant el pregó de Festa Major, que va omplir la plaça de Sant Roc de fans, però de totes les edats. En Carlos també va aprofitar per reivindicar la capitalitat de Terrassa per davant de la de Sabadell, perdó, per davant de la de Terrassa, així com el paper dels barris que conformen la seva ciutat, perquè va explicar que els seus avis havien vingut de fora, van muntar un comerç a Can Oriach i es van establir allà. I al final tots dos van interpretar un pregó que va fer les delícies de grans i petits amb una cançó al piano amb la Natàlia cantant. És molt fort, això, però molt fort. O sigui, gent allà, es veu increïble a la plaça. Bé, primer de tot agrair a l'Ajuntament i a tota la comissió per confiar en nosaltres i donar-nos el privilegi de fer el pregó per donar tret de sortida a la Festa Major de la nostra ciutat. Sí, moltíssimes gràcies a tots i a totes per venir avui, de veritat. És un plaer estar aquí. Wow. Jo estic molt nerviós, eh? Jo també. Fa poc més d'un mes ens va trucar la senyora alcaldessa i ens va proposar fer el pregó. Qui ens ho diria quan jugàvem amb els amics de l'escola en aquesta plaça on estem avui parlant davant de centenars de persones? Qui ens ho diria també quan estàvem a la fila dels càstings d'Eufòria, plens de nervis, però a la vegada d'il·lusions i somnis? Sí, sí. I és que de veritat són moltes coses les que ens han canviat en aquests últims mesos, però ben segur que de les que més ens ha agradat ha estat estar avui aquí amb tots vosaltres donant la benvinguda a la Festa Major. El més curiós de tot és que jo crec, bueno, hauríem de començar una mica explicant com ens vam conèixer, no? Estaria bé. Vale. El que deia, el més curiós de tot és quan vam entrar al programa, que ja començaven els primers assajos, el Carlos i jo ens vam conèixer fent les típiques preguntes, com per exemple, d'on ets? I la primera sorpresa va ser que hi havia dos concursants per primera vegada a Eufòria de Sabadell. I per partida doble, exacte, a sobre. Exacte, dos concursants. Però és que sobre ja va ser bestial, perquè evidentment quan trobes algú de la mateixa ciutat, la pregunta òbviament sempre és i a quina escola vas anar, no? Justament dona la casualitat que vam anar els dos a la Sagrada Família, o sigui que ens retrobàvem allà i era com, que fort. Okay. I ens hem trobat a Eufòria, no? De cop. Ja, ja, quina casualitat. Vale. La veritat que va ser una gran sorpresa, però a la vegada també va ser molt pràctic. Quedar molt, molt d'hora al matí a l'estació de Sabadell Nord per agafar Renfe, tornar també junts comentant la jugada, com us imagineu, hi havia dies molt feliços i d'altres que no ho eren tant, i la veritat tenir el suport del Carlos va ser una gran sort. I el de la Natàlia, òbviament, una persona espectacular. En aquestes converses també recordàvem una mica la ciutat, quan érem petits. Les tardes interminables a la plaça Sant Roc, jugant hores i hores, o les festes d'aniversari al Parc Catalunya, o a l'antiga Aventura Park. Quan ja vam ser més grans, les primeres tardes als cinemes Imperial, a l'Eix Macià, anar a sopar al passeig, o passejar fins i tot pel bosc de Can Déu. Mira, jo, Carlos, recordo perfectament quan era molt petita, sortir de l'escola i comprar el berenar i venir cap aquí corrents per passar la tarda, tots els divendres, com a norma, totalment, aquí davant, al parc de l'Ajuntament. Qui no estem ho ha fet, aquí. Això? O sigui, qui no ha sortit de l'escola i ha vingut a berenar aquí algun cop, eh?
També parlant, aquests dies preparant el pregó, hem recordat totes les activitats de Festa Major, des de la bicicletada, que fèiem amb les famílies, el ceballut de ferro, els castells, els correfocs... I com no pot ser d'una altra manera, des de ben petits ens agradava molt la música. I és que a Sabadell han vingut artistes molt importants, des del Canto del Loco, Fangoria, la Bet, els Catarres, Charango i el Miki. El senyor Miki Núñez, el senyor Miki Núñez. Exacte, que això ho hem comentat. Que fort. Perquè, de fet, l'any passat el vèiem actuar des del públic i durant aquest any hem tingut el privilegi de compartir programa totalment, amb ell. Totalment, i justament l'any passat va venir el Miki a tocar i això potser és una mica de promo, però demà a les 10 de la nit estic tocant a l'Eix Macià, per si us voleu passar una estona, allà estarem donant-ho tot, vale? Moltíssimes gràcies. M'agradaria, finalment, fer referència als barris. Com he dit abans, bueno, com he dit, els meus avis, no ho he dit, però ho dic ara, els meus avis van venir aquí a Catalunya i van crear una família al barri de Can Oriach. La vida d'una ciutat com Sabadell, tots sabem que és enorme i molt diversa. I realment m'encanta la Festa Major perquè tots, des de Creu Alta al centre, com també Campo Amor, Can Puigcener, Torre Romeo, Can Rull, La Planada, tots aquests barris que hi ha, ens reunim per celebrar tots junts aquests dies tan rellevants per la ciutat. Només vull dir que visca Sabadell, però sobretot visca els barris i la gent que hi viuen, que són persones espectaculars. Dins d'aquest pregó no podia faltar parlar del que potser, només potser, és el motiu per al que estem aquí fent el pregó, tu i jo. Tu què creus? Et sí. Sona un programa de televisió? No sé. No sé. Vosaltres el coneixeu? Ah, Eufòria. Sí, ens sona d'algú, no? Exacte, el programa d'Eufòria. I, bueno, primer de tot, agrair moltíssim a totes les persones, a totes les famílies, que divendres rere divendres, a cada gala, ens heu donat suport amb un simple gest. Obrir la televisió i gaudir amb nosaltres d'una bona estona. De veritat, ens heu fet molt, molt feliços i gràcies per deixar-nos entrar a casa vostra. Moltíssimes gràcies, de veritat. Han passat moltes coses que s'han vist. Actuacions increïbles, posades en escena brutals... I algun coti també, Nat? Algun coti, Carlos, ja hi havia per allà. Carlos, el pregó, Nat, sisplau. Coti. I els teus cotis? Bueno, seguim amb el pregó, vale? Això vale, no m'interessa. Clar, vale. Mira, però la veritat que també era, feia molta vida en els passadissos. I en els passadissos què passava? Que ens trobàvem a gent... Totalment. Prou important. Totalment. Jo me'n recordaré, de fet això és una anècdota, m'encanta. Dels primers programes jo estava caminant, ja em vaig trobar l'El Dami. Clar, nosaltres no podíem en aquell moment tenir contacte amb el jurat i me'l vaig trobar allà amb els seus amics i va fer la de «Ei, no parleu amb aquest que és de Sabadell i tal, no sé quanto». Bueno, clar, jo estava més cohibit en aquell moment i vaig passar de llarg, però ja després a la semifinal, me'n recordo, quan la Natàlia i jo anàvem a fer les segones veus, vaig anar a l'Idam i li vaig dir que sàpigues que jo no tinc res en contra de Terrassa, però la capital, que és Sabadell, sempre serà millor. En el meu cas, recordo perfectament en els càstings el moment just en els que ens acabaven de dir a tu i a mi que havíem entrat en el programa, el Jordi Cubino, el famós Jordi Cubino, el nostre Jordi Cubino, es va apropar a mi per dir-me que ell també era de la ciutat. I em va dir, dos concursants de Sabadell, a veure què passa. Tot i que la veritat jo crec que competitivitat és l'últim que hem sentit. No, l'únic que hem fet és compartir, jo crec que és lo maco. Exacte. I vosaltres també compartiu, que jo crec que és molt maco abraçar-vos entre vosaltres i preocupar-vos pels altres, jo crec que és molt maco. Per acabar, m'agradaria explicar una petita anècdota, una petita història. Jo vaig estar als càstings d'Eufòria 1, i en aquell moment vaig arribar fins a la final i l'Albert Sala, el que m'estimo moltíssim i aprecio de veritat de tot cor, en aquella ocasió em va dir que no. Jo no sabia si presentar-me o no. De fet, recordo que fins l'últim moment no li vaig comunicar a ningú. I el que més fort realment em va fer per tornar a prendre aquesta decisió i tornar-me a presentar és un no. I és que a vegades els nos és el que em fan més forts a la vida. Realment, mai deixeu escapar els vostres somnis. Tot i que al principi no surti, mai defalliu. Intenteu i recordeu que al final el límit més fort us el poseu vosaltres mateixos. Així que, a lluitar pels somnis, tothom, sí. Sisplau. Jo, per exemple,
fa poc més d'un any, estava estudiant publicitat, perquè pensava que l'art no era una opció vàlida, pel fet de no tenir una guia, de tractar-se d'un món abstracte i ple de preguntes. I la veritat, penso que la música, el ball, el teatre, és un camí per les valentes, és un camí pels valents. Un camí que només són, és només pels qui s'atreveixen a apostar pel que veritablement els fa feliços. Totalment. I no voldríem acabar aquest pregó sense fer referència al nostre gran col·lectiu. Totes aquelles persones que d'una forma o altra es dediquen a la cultura. Donar les gràcies a tots els músics, cantants, actors, actrius, ballarins, ballarines, escriptors, escriptores, en definitiva, a totes les artistes que fan que aquest món sigui molt millor. Només es demano una cosa, doneu suport a la cultura de la forma que sigui. Ompliu teatres, sales de concerts, museus, llegiu, escolteu cançons, però feu. Cada petit gest suma, perquè totes aquelles persones que ens dediquem a això ho puguem fer de forma digna i amb les millors condicions possibles. Hem avançat moltíssim, però encara queda feina per fer i és una carrera de fons on cadascú de nosaltres hi hem de participar. Que se senti més fort que mai, visca la cultura! Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament per convidar-nos a fer aquest pregó. De veritat que ens ha fet molta il·lusió. He anat. Sí, molta. T'estimo molt. Jo gràcies també t'estimo molt, Carlos. També a tots els amics i amigues i a les famílies per recolzar-nos sempre i en qualsevol moment. Però sobretot, gràcies a vosaltres per omplir de debat aquesta plaça. Aquesta nit per nosaltres serà inoblidable. Així que moltíssimes gràcies a vosaltres. De veritat, gràcies. Gràcies. Esperem de tot cor que gaudiu d'aquesta festa major. Feu el major d'activitats possibles, que per sort, darrere de cada una d'elles, hi ha unes persones que hi han posat molta dedicació i ganes i que ben segur us faran passar una bona estona, especial i agradable. Gràcies, Sabadell, per ser com sou. Sou meravellosos. Que canti. Carlos. Com he de cantar jo? Oi, bo! Un piano. Continuem. Un piano, me piro. Carlos. Ens veiem, no ho puc evitar. Carlos, el pregó... És que mira, perdoneu, eh? M'ha deixat sola. Bueno, és que el Carlos quan veu un piano perd el món. De fet, no sé ni on està. Mira, quan anàvem als assajos, era veure un piano abans que arribés la Clara Luna a fer les veus, ja estava la vida que em dones tu, o arribàvem a l'estudi del Jordi Cubino i ja estava un altre cop que bonica la vida, molt pesat, molt pesat, que us diguin tots els concursants. Mira, si segur que ja està per allà. Carlos, mare de Déu, no sé, a veure, en part l'entenc, perquè al final un piano per nosaltres vol dir moltes coses. És al final, no ho sé, un instrument que... Autoescola Gresol, formant conductors i conductores des de 1978. Vine al Club Natació Sabadell. Aquest mes de setembre, matrícula gratuïta.
moltes coses. És al final, no ho sé, un instrument que... On està aquest home? Carlos, mare de Déu. Que m'he colat. Carlos! Que jo veig un piano, tia, i mira, a la caliu. A sobre és de cola. Jo aquest no me'l puc emportar a mi casa, perquè mare meva... Ai, mare meva, que maco és això. Et posaràs a tocar? Mira, mira, mira. La vida que em dono... T'agrada aquesta, eh? Que ja t'estava escoltant ara mentre baixaves. T'atreveixes o no? Mare de Déu. T'atreveixes? Sí? Bueno, no sé. Tan bonica que a vegades es despista. I em deixo portar. Tan bonica és la vida que em dones tu. És la que em fa caminar. Vida que omples aquest cobert que lluita i somia que avançarà. Vida m'ho dones tu. Em sento enfonsat, vida repleta de gent que neix i que viu, que ve i que va. La vida, de veritat, i més amb vosaltres avui aquí. Moltíssimes gràcies. Secret que amagues dintre i no diguis.
diguis el teu nom cada dalt de cada estel de gelosia mora. Els teus ulls van lluernant i la gola és el misteri. Tu fas que el meu cel torni a brillar de color blau, pintes de colors cada matí només tu. Navego entre les ones del teu cor i tu, i tu, i tu, i ningú més que tu. Fas que dintre l'ànima només brilli la llum. Doncs eren Carlos i Natàlia fent el pregó de Festa Major i ara tornem una mica enrere en el programa perquè recordeu que hem vist un reportatge d'aquesta Fideuà que la Mila i la Maria s'han posat les botes menjant un plat gros, gros. Però la veritat és que han hagut de córrer perquè hi ha hagut moltíssimes cues i hi ha hagut alguns poquets, molt pocs, que s'han quedat sense perquè les previsions han quedat curtes respecte a tota la gent que volia menjar fideuà. Ens acompanyen dues persones fonamentals a l'hora de preparar aquesta fideuà i de servir-la, que són en Joaquín Lesmes, que és president de l'agrupació andalusa de Sant Sebastián de los Ballesteros. Què tal, Joaquín, com estem? Molt benvingut. Molt bé. I també ens acompanya el José Algar, que és el secretari també de l'entitat i que també ha estat, em deia abans de començar l'entrevista, soc dels pocs que he mantingut la calma tota l'estona, perquè ja s'ha posat nerviós tothom. És així o no? Sí, així és. Així és. Explica'm una mica com ha anat tota la preparació, tot plegat, Joaquín. Bé, hemos comenzado como siempre, hemos llevado los cacharros, dijéramos los cacharros, los vermús que hacemos siempre un poquito antes, preparando todo eso para todos los invitados. Bueno, toda la gente que viene también le damos un poquito el rebujito sin falta, eso es... El rebujito para agafar fuerzas para... Claro, claro, porque si no, no pueden repartir, no le falta energía. Y bien, hemos estado allí, bueno, y bueno, hemos organizado un poquito la mesa, lo que tenía que haber, porque este año ha habido, era una novedad de entrar al principio ya a dar la bebida, la bebida, después el pan, el alioli, el cubierto, y más adelante pues ya pasaban al plato de la fideuá, que no sé si es fideuá o no. El nombre lo tiene, pero lo que pasa es que hemos visto un poquito más grande de lo normal. Que el fideu era una mica més gruixut, això també m'ho han dit. I això ve, perquè ha quedat molt bona, però alguna gent deia... Sí, ha habido... Bueno, siempre hay personas que le ven cosas a lo que se hace. Però de gust, deia que estava molt bona. Ha estado muy bien, hemos estado luchadores allí, a todo tren. Hemos tenido un equipo muy, muy bueno, nos han acompañado casi todo el ayuntamiento, buena parte del ayuntamiento. Allà remenant, has vist, no? Remenant, repartint... Sí, han hecho de todo, han hecho de todo. Muy bien, han estado, pensamos que bien, salvo, como siempre,
Un 95% ha estado muy contenta y muy bien. Sí, ¿no? Sí. El 5% ya sabes lo que pasa, es que a veces hay algunos errores que no se pueden controlar, porque eso nos ha pasado a nosotros cuando hacemos alguna actividad. Nunca se hace nada. Hemos quedado corto y bueno, ¿y qué hacemos ahora? Però, i ja no se puede hacer nada una vez que ya está todo. Però a part, és que qui us ha de criticar si poseu allà 50 persones amb tot el seu esforç, sota la calor que feia aquest matí, amb els focs, i una cosa que la gent es pregunta és d'on traieu aquestes paelles gegants? Això es lloga tot, no? Bueno, estas las traen unos de una empresa. Pues una empresa, sí, perquè, sí, perquè és que si no és imposible. Nosaltres no tenim només que la grossa, que la de las migas. Clar. Nosotros decimos hoy, bueno, siempre hay algo que se escapa, siempre. Nosotros tenemos experiencia sobrada. Y tant, porque molts anys. Y sin embargo, rara es la actividad donde no nos falla algo. Però sabeu què? Una cosa u altra. No, però jo penso que vosaltres sou més crítics del que és la gent, amb vosaltres mateixos. Bueno, és que tienes que ser crítico contigo mismo para que las cosas te funcionen bien de cara a los demás. Exacto. Que la gente que venga, que lo pase bien y que... Y los demás lo vean bien y uno se queda con aquella cosilla de que podía haberlo hecho mejor. Siempre se puede hacer mejor. Siempre se puede hacer mejor. Però no, no, Joaquín, tu que ets el president, no vas per allà fotent bronques, no? Estàs en plan tranquil, dient... No, cuando no me ve nadie. O sigui, que sí que entres alguna, no? Home, si no fas lo que s'ha de fer... I a part, us haig de dir, pobrets, que m'ho estaven explicant ara mentre acabàvem de veure el pregó, que cada any doncs, tots els membres dels Ballesteros i el personal municipal que hi ha allà doncs, mengen també el seu plat de fideuà, òbviament. Doncs avui s'han quedat sense, perquè hi ha hagut unes 40 persones que s'han quedat sense fideuà i llavors ells han sacrificat totes les vostres racions, que podien ser tranquil·lament unes 100, perquè la gent mengés més. Sí. És a dir, que a sobre veniu desmaiats i, bueno, no tant, i cansats. Sí, no tant. Pero de todas formas, no solo son esas 40 personas que se han quedado, sino que además todos esos voluntarios, claro, no solo nosotros, que nosotros ya lo hacemos porque sí, porque nos gusta, porque queremos, porque está en nuestro ADN, es nuestro salario social, como se suele decir, ¿no? Social. Salario social, sí, como se suele decir, sino aquellos otros que iban con de esto del ayuntamiento, con uniforme del ayuntamiento, y esos chicos, los voluntarios, chicos y chicas jóvenes, se han quedado allí, pues también. També. Hemos preguntado, sí, ahora nos traen, ahora nos han dicho que traen. Però mira que m'han dit també que, per exemple, les nostres companyes i els periodistes no s'han quedat sense menjar, eh? No. En aquests els heu cuidat. Bueno, ja ho sabem. Hombre, se tiene que portar bien. Perquè si no, no traiem bé les imatges. Claro, claro. No sé si mentre anem parlant, Josep Maria, ens podries ensenyar algunes imatges de la Fideuà, que així comentarem una miqueta, però l'experiència de fer-la ja la teniu molt clara, no? Sí. Ya más o menos cada año. Sí, sí, siempre hay que mejorar cosas, como digo, pero tenerlas en cuenta, tomar nota. Mira, aquí estem veient el moment que ja agafàveu. Sí. De cada paella, quantes racions en surten, aproximadament? Mira, sé que era cerca de las 3.000 personas, sí, lo que había. Sí, però de cada... quantes paelles una paella, hi havia? Una paella había una paella mediana, y de esta decía el chef, en un restaurante para 700 personas, tal como la estáis llenando los platos para 100 personas. Ostras, o sea que puede que hayamos hecho un poco... Sí. ¿No? Al principio hemos puesto mucho. Sí. Porque empezamos con poquito. Uno normal. De los errores. Pero la de gente, uy, qué poco, y qué poco. Bueno, pues pensamos... Home, jo els plats que he vist per aquí els he vist molt plens, eh? Els que hem agafat nosaltres, sí, molt plens. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Pensamos, es que pensamos nosotros como los Ballesteros. Es que los Ballesteros son muy generosos, sí, muy generosos, muy dadivosos. Sí. Unos platos verdaderamente tal. Y aquí hemos intentado, bueno, no sé, en principio dice el chef, bueno, poned un poquito tal y cual, echa más, que la gente echa más. Y al final hemos tenido que regular. Y al final hemos tenido, porque las últimas raciones ya le daba una vergüenza. Que no. Le daba una vergüenza. Mira quina ración. Sí, claro. Están muy plenas, y además platos hondos, sí, ya lo he visto. Cuencos. Sí. Y a nosotros no nos ha dado tiempo ni a provar los fideos. Home, et dic una cosa, si haguéssiu posat els plats a ras, hagués menjat tothom, perquè no us haguéssiu quedat sense. Sí, hauria sobrat. Ja, jo, però clar, la esperança era eso,
fideus i los bigotes, el que sea de la gamba, però és que no... Res de res. Per l'any que ve ja ho teniu clar. Aquí no podem buscar, no podem buscar a qui echarle la culpa. Eso no, nunca, perquè és negre i eso. Però sí que és verdad que hay que tomar nota. A part d'això, els ballesteros també participeu d'altres maneres a la Festa Major i una d'elles és a les danses especials que es fan a la Plaça Vallès. Quan actueu? El domingo a les 7 de la tarda. El diumenge a les 7 de la tarda. Que us haig de dir que dins de la cultura popular i tradicional, hem estat parlant abans de la cultura popular i tradicional dels països catalans, però la Plaça Vallès es fa de tot Espanya i també d'arreu del món. I són unes danses que visita moltíssima gent, que sempre estan a la plaça, totes les cadires que hi ha, que n'hi ha moltíssimes, i per tot arreu plena de gent, i quan actua vosaltres especialment, doncs es nota allà l'alegria i el poderío. Sí, los tres cuadros de baile y el coro rociero, entonces... Damos un poquito de alegría, sí, canciones molta vida. Bueno, un poco, somos cultura, somos parte. No, però és que us dic una cosa, clar, és que aquest tipus d'esdeveniment, suposo que per la vostra entitat, és un dels moments més importants de tot l'any, no? Efectivament. Vosaltres teniu molta activitat, però allò que participi tota la ciutat deu ser el moment àlgid aquest, no? Sí. Pues sí, la verdad es que sí, es un orgullo. Bueno, també som de Sabadell. Home, no, perdona, no és que seáis de Sabadell, és que protagonitzáis la vida de Sabadell. Sí, jo llevo aquí 60 anys, que soy un mayor que mucha gente català, dijéramos, però... Y es bastante más joven que yo, ¿eh? Mis hijas son catalanas. No lo parece. Mis hijas son catalanas y mis nietos también son de aquí, quiero decir que ya... Yo este verano, bueno, yo he estado en mi lugar de origen, ¿no? Pero resulta que en ese sitio he vivido 11 años nada más. Ya. 11 años de mi vida. Claro. El resto fue un colegio en un determinado lugar y luego Sabadell. Uh-huh. 61 años en Sabadell el día 19 de agosto pasado. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Tota una vida. Tota una vida. Tota una vida. Sí, doncs escolteu, moltíssimes felicitats per aquesta Fideuà, que tot i que vosaltres sigueu molt crítics amb vosaltres mateixos, la gent ha sortit molt contenta, perquè us ho dic jo, que tothom que hem vist ens ha dit està boníssima. Només hem trobat una senyora que diu: ai, aquests fideus no m'agraden gaire, i el marit li ha dit: ja me'ls menjo jo els teus. Sí, s'ha aprofitat el plat, per tant. El 50%. Exacte. Moltíssimes felicitats per la feina que feu, i durant l'any, com sempre, ja us tindrem presents aquí a Televisió Sabadell Vallès per totes les activitats que aneu fent, que ja sabeu que és casa vostra. Muchas gracias. Moltes gràcies, tenemos que felicitar por lo bien que lo haces. Moltes gràcies. Y yo tengo mucho que agradecer, pero bueno. No, en la televisió. Sí, m'has dit que ahir vas estar veient una estona el programa especial que vam fer des de la plaça Sant Roc, que això no ho havíem fet mai, fer un programa en directe amb quatre càmeres des de la plaça. 13.700 i pico famílies ens van veure. És a dir, que es diu aviat, és molta gent. Per tant, tu eres un d'ells, moltíssimes gràcies. A tu i a tots ells ho faig extensiu. Moltes gràcies a tots dos, que vagi molt bé també diumenge. Gràcies. També estarem allà per cobrir. I després el dilluns de l'altra setmana, que és la diada, la mongeta amb botifarra, que anem a la Font de Can Rull. Exacte, després de l'ofrena floral, cap a la Font de Can Rull a menjar les mongetes, que allà també... Sí, generós i a tope, cada any. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots dos. I ara m'agradaria anar-me'n cap a la Fira Artesanal, perquè també és una de les parts d'aquesta Festa Major més tranquil·leta, però que també estava plena de gom a gom. Un altre dels clàssics que mai falla a la Festa Major de Sabadell és la Fira d'Artesans. Any rere any, el carrer Indústria, en ple centre de la ciutat, s'omple de paradetes amb productes de tota mena. Joies, menjar o joguines són els principals atractius que es poden trobar a un dels punts neuràlgics sabadellencs durant la festa. L'empresa hi ve cada any, potser des de l'any 92 o 91, però nosaltres acostumem a venir cada any i també anem a la plaça del doctor Robert. Sempre són molt alarmistes a principis de setmana i a finals de setmana se suavitzen sempre els pronòstics. Però bueno, de moment esperem que no ens plogui. Nosaltres venem embotits, els fem tots a planoles i ja és una... porten fent embotits des de la... ja porten la tercera generació fent embotits. Fa molts anys ja que venim, ens han canviat una miqueta de tram, ja fa un parell d'anys, però som aquí des de potser fa 15 o 16 anys i molt bé. Molt bé, cada any venim, la gent està molt contenta, tenim molts clients. Doncs mira, sidral i em sembla que aquí li diuen estrep, que és la pega dolça o el regalís, i les fruites.
La fira, que plega més de 30 botigues i paradetes, ha obert aquest dissabte i es podrà visitar fins dilluns, dia en què culminarà la gran festa sabadellenca. Doncs aquí estàvem veient aquestes imatges de la Fira d'Artesania i ara torno al dijous, torno enrere, perquè aquest dijous es feia la tradicional trobada d'inici de Festa Major que l'alcaldessa i els portaveus municipals reben totes les entitats que d'una manera o d'una altra fan ciutat al llarg de tot l'any. Va ser una trobada multitudinària que es va fer a Ca l'Estruc i l'alcaldessa en el seu discurs va fer menció, com us deia abans, de tres coses principalment. Una, que són èpoques d'igualtat i que hi havia discursos que han estat de moda aquests dies, malauradament pel tema del futbol femení, que s'havien de deixar enrere. Dos, en la incidència del canvi climàtic que ja s'està notant a les ciutats i per tant les ciutats també s'han de posar les piles per fer front a aquest canvi climàtic. I tres, doncs òbviament va parlar de la importància de les ciutats i sobretot de la importància de la feina que fan tots els que treballen perquè la Festa Major sigui un èxit i ens ho puguem passar de meravella. Els sabadellencs i les sabadellenques han tornat de les seves vacances d'estiu i amb la seva arribada, com no podria ser d'una altra manera, els ha acompanyat la Festa Major de Sabadell 2023. Aquest dijous s'ha donat el tret de sortida d'aquestes dates tan importants amb la rebuda institucional celebrada al pati de Ca l'Estruc. Enguany ha plegat unes 400 persones, entre elles representants dels diversos grups municipals de la ciutat i també membres de totes les entitats. L'alcaldessa Marta Ferrés, en el seu discurs, ha destacat tres elements molt importants. No acceptarem comportaments il·lícits, no acceptarem, si em permeten la paraula, més matxirulos que ni ens representen ni volem doncs, que estiguin entre nosaltres en la nostra societat amb aquestes actituds. Per tant, moltes gràcies, perquè Sabadell també ho han fet, molts de vostès, molts dels que esteu aquí, també clubs esportius de la nostra ciutat, han fet comunicats públics rebutjant aquests comportaments, també molts dels polítics doncs, que avui estan aquí amb nosaltres i per tant hem cridat ben clar, prou actituds masclistes, prou petons no consentits. Les elevades temperatures, la manca de pluges, que evidencia un més que mai el canvi climàtic que estem vivint i que també està en el dia a dia de les nostres ciutats, també en el dia a dia de Sabadell. Per tant, permeteu-me dir, hem d'anar més ràpid a transformar les nostres ciutats, hem d'anar més ràpid a adaptar-nos doncs, en aquest canvi climàtic i a combatre aquest canvi climàtic perquè ha vingut doncs, per quedar-s'hi. Per tant, això vol dir que hem de fer totes les accions que estan al nostre abast i nosaltres estem a punt per fer-ho. Vol dir des de plantar més arbres, posar més toldos, crear més espais i més refugis climàtics. Vol dir a les escoles doncs, també adaptar-les en aquestes noves temperatures doncs, que tenim. Vol dir també combatre plagues, que sé que és un tema que no ens agrada parlar però aquests dies s'han anat seguint vostès els mitjans de comunicació. També és un element fruit d'aquest canvi climàtic i per tant, com els deia, és un element que no podem deixar enrere i per tant que hem de lluitar i que hem de posar una agenda encara més si cap. L'alcaldessa també ha destacat l'important paper que juga el municipalisme i les ciutats com Sabadell en els reptes i les polítiques de futur. Marta Ferrés ha agraït la feina dels treballadors de l'Ajuntament que han fet possible la Festa Major i ha animat la ciutadania a sortir als carrers, retrobar-se i gaudir de la festa. Moltes d'elles avui representen... Veieu en aquest reportatge doncs, a l'alcaldessa, el regidor de Cultura Carles de la Rosa i tots els portaveus municipals dels diferents grups, des de bueno, tots els que ja hem anat veient al llarg d'aquest programa. Però també en el pati, s'ha vist molt de passada, però sí que us dic que hi havia moltíssims presidents i representants d'entitats de tot tipus, culturals, econòmiques, esportives, de cultura, d'entitats veïnals. I el que vam fer nosaltres des de Televisió Sabadell Vallès és fer-los una petita entrevista a alguns d'ells perquè ens expliquessin com afrontaven aquesta Festa Major i aquest inici de curs. La Festa Major 2023 compta amb 300 activitats de tota mena i adaptades per a tothom. I aquí les entitats de la ciutat hi juguen un paper imprescindible. Per això hem volgut parlar amb els presidents i presidentes d'algunes de les més destacades. Hem tingut l'honor de fer el tret d'inici de la Festa Major i per tant hem fet un tret molt suau en el qual doncs, donàvem inici al que ha de ser la festa gran de la ciutat. Les expectatives sempre són bones davant d'una Festa Major de la ciutat, no? Jo, com ha dit l'alcaldessa, sempre és un moment especial i sobretot amb les dates que tenim doncs, per retrobar-te, que et permet socialitzar moltes coses que el dia a dia no t'ho dona, no t'ho permet, no?
Jo crec que s'ha d'aprofitar aquests moments perquè els necessitem. Tot i que estem a uns quants quilòmetres de distància, sempre lluitem per sentir-nos integrats a Sabadell i que de Sabadell ens percebeixi com a tal. Per tant, molt contents de compartir unes dates d'alegria, de festa, i esperar que vagin molt bé aquests dies, no hi hagi cap incidència, i a gaudir tots els sabadellencs de la ciutat. Cada any ja va millorant i, per tant, doncs, jo crec que tenim totes les possibilitats de que sigui una festa participada i disfrutada i gaudida per tots els sabadellencs. Per la festa major organitzem el club de tennis, el torneig d'esquash, que és de la festa major. Llavors ja hi ha la tradició cada any de fer-ho i normalment té bastant d'èxit. Però aquesta vegada coincideix, a més, que aquest cap de setmana tenim una eliminatòria del Campionat d'Espanya femení per equips, que les nostres nenes juguen aquí dissabte i diumenge. Això ha sigut coincidència, però bueno, per nosaltres encantats que coincideixin aquestes dates señalades. Como cada año, de momento, el sábado la Fidegua, como siempre, como sabéis, colaboramos con el Ayuntamiento de Sabadell. Y después, bueno, como siempre, la actuación que hacemos el domingo, día 3 a las 7 de la tarde en la Plaza Vallés, fue ir a la orquesta, dar vueltas, ver todas las actuaciones que podamos ver y, como siempre, bueno, es la fiesta mayor, por lo tanto es la mayor fiesta que hay y hay que disfrutarla. Yo creo que va a ser una fiesta mayor, pues como cada año, mejor. Cada día vamos superando la fiesta mayor después de toda esa crisis que hemos tenido, de la pandemia y todo esto, pero espero pasar una fiesta mayor como todo, por todo el equipo Televisión Sabadell, Radio Sabadell, Candeo FM y todas las entidades que hacen posible hacer ciudad. Afortunadamente he visto el tiempo, parecía que iba a llover mañana y pasado mañana, pero parece que la cosa está mejorando, los dioses nos están siendo favorables y esperemos que la gente disfrute y lo pase bien y bueno, realmente sea una fiesta popular como tiene que ser, y vamos a ver si poco a poco cada vez más lo vamos descentralizando y van llegando a los barrios cada vez más, ¿no? A moltes ganes. Tothom moltes ganes de participar, de fer festa, de compartir, i com que hi ha tantíssima activitat, jo penso que ens ho passarem fantàsticament bé. Jo demà aniré a la inauguració de les exposicions que hi ha, d'aquesta de fotografia que faran al Museu d'Art. Jo crec que el que és bonic de la Festa Major és, hi ha tantes coses, perquè hi ha 300 activitats, és llevar-te i mirar una mica l'agenda, i mirar a veure què pots fer, què no pots fer, i sobretot creuar els dits per la pluja. I tu, Mònica, com ho veus? Sí, també espero que acompanyi el temps, i sí, aquesta exposició de fotografia, no?, que sí, és molt interessant. Sí. Doncs recordeu que hi ha teatre contínuament, mireu el programa i aneu a totes les coses que pugueu. I a més, la cantautora Jana Aran ha posat el fil musical a una vetllada molt especial. Quan em van dir et ve de gust cantar aquí a Sabadell, ostres, és la meva ciutat de tota la vida, i el Néstor, qui m'ha acompanyat avui, el guitarrista, també és de tota la vida de Sabadell, i evidentment fa molta il·lusió, no? A més l'ambient està molt xulo, les llumetes, tal, la gent, està molt bé. Per començar la Festa Major està molt bé. Doncs de la música de la Jana ens anem a la música de l'espectacle inaugural que es va veure ahir després del plegó. Sota el títol Flotados, a càrrec de la companyia David Moreno i Cristina Calleja, Flotados va ser tota una oda a l'amor, a la superació, als anhels de l'ésser humà, a la bellesa de la vida. Una trobada entre dos mons on la música era el llenguatge universal que transformava tot allò irreal, allò somiat, en un món on tot fos possible. Thank you.
Música quan es crea. Notes que floten a l'aire, que no són res. Sí, hay quien las atrapa, las transforma, las sueña y las convierte en su historia. Sueños, records, personas abrazadas a una melodía, un tema, una canción, la teva cançó, mi canción, la nostra cançó. Calor, fuego, casa, oh, oh, floto, vuelo, viajo a la luna, ¿quién? Els teus ulls, les teves mans. Una flor, el campo entero. Uala, un porc volant! Oh! Ella, en el cel blau, es pinten els ulls de sombrero. El flotón. Ella flotona. Ellos flotones. Floten. Dos. Se llevó mi sueño.
pronuncio che un sono così non ritorni mai più. Ivi pingevo le mani alla faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Del sol y aún más alto. Y mientras el mundo poco a poco desaparecía, lejos allá abajo, una música dulce sonaba solo para mí. Tutti i sogni nell'alba svaniscono perché quando tramonta la luna li porta con sé, ma io continuo a sognare negli occhi tuoi veli e sono blu come un cielo traspunto di stelle.
seguimos un sueño. Viento y marea. Ir a contracorriente. Sacando a flote los sueños. Sin miedo a irse a pique. Sin miedo a irse al garete. Capear el temporal mientras zozobra el alma, llegando siempre a buen puerto. Quien no arriesga, ¡no pierde la voz! Bona festa major, Sabadell! I recordeu, no us oblideu mai de somiar. Moltes gràcies. Doncs aquest era l'espectacle inaugural que es va fer espectacular, amb aquest piano penjant, amb tot plegat, per tant, una cosa que va meravellar a tots els que estaven a la plaça Sant Roc i a les 13.476 famílies que ens veu sintonitzar ahir als vostres televisors per seguir el pregó i l'espectacle inaugural en directe. Nosaltres, quan són gairebé les 8 menys 10, acabarem aquest programa especial de Festa Major d'avui dissabte, però no sense abans recordar-vos que demà teniu dues cites amb nosaltres en directe, a part de la repetició d'aquest programa. La primera d'elles, a les 12 del migdia, que farem els castells en directe. La jornada castellera des de la plaça Sant Roc, amb el nostre ja recuperat company Joan Muñoz, també acompanyat d'un membre dels Saballuts, que farà el comentari tècnic, i amb diferents càmeres, amb tres càmeres en concret, des de la plaça Sant Roc, per fer aquesta jornada castellera. Ja us ho dic, des de les 12 del migdia, gairebé fins a les 3 de la tarda. I després, a partir de dos quarts de 6 de la tarda, és a dir, les 5:30, ens tornarem a retrobar des del plató d'aquí de Televisió Sabadell Vallès amb un nou especial de Festa Major, en aquest cas de diumenge, amb els actes de diumenge, amb els actes d'aquest dissabte tarda-nit i amb tot el que ens doni de si, doncs, la jornada de Festa Major. També, òbviament, tornarem a veure algunes de les coses més destacades que també hem pogut veure avui, perquè el que volem és contribuir a fer bullir l'olla d'aquesta Festa Major. Tot plegat serà aquí, a Televisió Sabadell Vallès. Demà us direm les xifres de les audiències d'avui, que pel que ens va dient la gent que ens trobem pel carrer, són molt i molt altes. Per això us dono les gràcies en nom de tot el nostre equip. Adeu-siau, seguiu gaudint de la Festa Major i ens retrobem demà a les 12 amb la jornada castellera. Adeu-siau.